Els relleus al capdavant de les diferents carteres han començat a les 2 de la tarda i s'han allargat fins al vespre. Els 11 nous consellers han passat per les seus dels departaments corresponents on han despatxat amb els seus predecessors. Això sí, com que el nou govern és més reduït, en alguns casos els nous titulars han rebut més d'una i més de dues carteres. La vicepresidenta Joana Ortega ha estat la primera a fer un dels traspassos del dia. Amb un ram i un llibre, Josep Lluís Carod Rovira li ha desitjat encert en un càrrec que Ortega ha destacat que per primera vegada ocuparà una dona. El fet que una dona sigui la primera vicepresidenta del govern de Catalunya doncs, realment m'omple d'una il·lusió especial. Jo crec que, com deies molt bé, és un símptoma de normalitat democràtica, però també és un símptoma de justícia social. Pot comptar amb mi per tot allò en què ella cregui que li pot ser d'utilitat, en la meva opinió, i en el meu pas pel govern com a vicepresident al llarg d'aquests 4 anys. Més tard, Jordi Ausàs li ha fet el traspàs de governació en paper i en llapis de memòria. Les prioritats per la consellera Ortega, donar més prestigi als funcionaris i conèixer bé el territori i les seves necessitats. Jo crec que en aquest despatx hi seré poc, estaré rodant molt, com tu has fet, conseller, pel territori i intentant recolzar al màxim tota aquesta riquesa que són aquests municipis i la gent que hi és al fons. Catalunya ja té nou govern. Ara els vèiem, els 11 consellers de l'executiu d'Artur Mas han pres possessió avui dels càrrecs. L'acte institucional s'ha celebrat al Saló Sant Jordi de la Generalitat i l'ha estat seguint el nostre company Marc Garcia. Marc, i tot segons el guió previst. Així és, ha estat un acte breu que ha tancat aquesta setmana d'actes més oficials aquí al Palau de la Generalitat. Ara ja sí amb un nou govern, un govern del qual els seus 11 consellers ja han promès el càrrec, com deies, aquest matí. Ho han fet tots, han promès el càrrec i només dues d'elles, dues conselleres, en concret la vicepresidenta Joana Ortega i la consellera de Justícia, Pilar Fernández Bozal, han afegit unes paraules en aquesta promesa, han dit que prometien el càrrec amb l'ajuda de Déu. Prometeu complir fidelment, d'acord amb la llei, les obligacions del càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo amb l'ajuda de Déu.